Bueno, en lloc d'avui, comptem en l'ajuda, tinc un ajudant de lujo, tinc el Dientes, un ajudant molt intel·ligent. Ara ho veureu lo intel·ligent que és. A fer aquest joc necessitem el Dientes, per supost, que és l'ajudant, i necessitem una baralla de cartes, una baralla de pòquer, que sabeu que té 52 cartes, i el que farem serà, agarrarem 13, una quarta part, de les cartes que es fan falta. Serà 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Bé, aquestes les traurem. Les tornarem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13. Bé, 13 cartes. Però, com que 13 m'apareix un número que dóna mala sort, li traurem una. I deixarem 12. D'aquestes 12, jo ara agarraré i faré una predicció de la carta que després el Dientes ha de trobar. Vaig a cercar la predicció aquí, escrita. Això ja està fet, Ja sé que ve la tinta, la deixarem aquí apartada. Deixarem aquí, veu? Aquí. Mira, més cap baix que es vegi. Aquí, bé. Ara, aquestes altres cartes les distribuirem sobre la taula d'esta manera. Les ficarem així, Espero que es vegi bé. Farem aixina. Aixina. Aquesta és la precisió, la guardarem aquí. Aixina. A l'altre costat. Aixina. Bé, ara les tenim totes distribuïdes. Això ho apartarem, que no ens fa falta, ens fa altra baralla, apartarem. Bé, i aquí tenim unes anous. Què farem amb les anous? Doncs anem a ficar una anou davant de cada carta. 2 nous, 3 nous, 4 nous, 5 nous, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11. 11, a veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I ara el Dientes caminarà per damunt de les cartes i allà on separarà, si se'n passa cap allà, el tornarem a encarar, i allà on separarà serà la carta que ha elegit. Ja sabeu que us he dit que és molt intel·ligent. A lo millor no encerti, però ho intentarà. A veure, vinga, anem.
Ep, està parat davant d'aquesta. Ho veieu? Davant d'aquesta. Ho heu vist, no? S'ha parat. Bueno, si voleu, tornarem a fer-ho. Perquè quede damunt de la carta, si voleu. Ho tornarem a fer. Perquè veieu que no n'hi ha trampa, eh? Tornarem a donar corda. Ho tornarem a deixar damunt. Esta vols? Ara sí, s'ha parat damunt, eh? Exactament damunt. Retirarem totes estes. Retirarem estes a nous. Les a nous deixarem a dins. Retirarem estes altres a nous. Les altres a nous a dins. Apartarem totes estes cartes. Estes cartes. I estes cartes, totes les apartarem. Deixarem aquí, a part, i atenció, perquè ara tenim la carta que jo haia escrit la predicció aquí, més la carta que ha triat lo dientes, vale? Lo dientes, ho veu? Aquest és molt intel·ligent. Tenim les cartes aquí, guardades aquí, i anem a fer una cosa. Anem a aixafar aquesta nou. En un aixafador. Ho veieu, no té res estrany, no hi ha res per cap puesto, farem la nou. La nou, l'obrirem a la mà. Mireu, aquí, què hi ha aquí? Aquí hi ha un paper, el veieu? Veieu? Un paper. Retirarem, tirarem això. Aquí una vora, una vora, tenim el paperet, i deixarem aquí els dientes. Bé, ara anem a veure la carta que ha predit, d'acord? Que jo havia escrit i havia predit. Jo havia predit que seria el 8 de piques. Veieu? 8 de piques. Però bueno, el dientes s'ha portat molt bé. Per què? Perquè la carta és el 8 de piques. I quina seria la coincidència si ara, a més, a dins de la nou que hem xafat, estigués ficat també el 8 de piques. Veus que content està? Ara ho veurem. Desfarem el paperet aquest. Tenim el paperet aquest, i què tenim aquí? El 8 de piques, veieu? Molt bé, noi, molt bé, t'has portat molt bé.